Xbox. Hola, benvinguts una vegada més al consultori sexològic del Dr. X. Bona nit. Molt bona nit. Hola? Hola. Perdoneu, pot ser que senti dues veus? Em sembla que hi ha una interferència. Voldria una quatre estacions. Crec que s'equivoca. Això no és una pizzeria, és un consultori sexològic, ho sento. Ah, sí? Doncs perfecte. Miri, doctor, els meus 94 anys vaig calenta, com una mala cosa. Truqui un altre dia. En què et puc ajudar, preciosa? Veurà, és que he contactat amb un extraterrestre. Contactat? Quin tipus de contacte? Doncs per la vagina, principalment. Vaja, això sí que és un bon contacte. Mm-hmm. Escolti, que l'estic veient, eh? Jo no estic boja. Esclar. Digues, com va ser aquest contacte? Bé, al començament estava una mica espantada. Al començament, les 5 primeres vegades que vam fer l'amor. Després ja em vaig deixar anar. A més, ell m'estima, m'ho ha dit. M'estima fins al punt de petar-me els grans de la cara. Sí, estic convençut que t'estima molt. De debò que no és la meva imaginació. Calleu, veus el meu cap? No penso matar ningú. I ens casarem. M'ho ha dit. Diu que sóc especial, que a mi és diferent. El que passa és que a Plutó no hi ha cobertura. Per això no m'ha tornat a trucar. Ja. I tindrem una criatura. Em pots dir quan fa d'aquell contacte? Exactament 3, 6, ja en farà 9 mesos. Vaja, sembla que la nostra amiga està indisposada. Això ha estat tot per avui. Bona nit. Escolti, doctor, que jo encara vaig calenta. Doctor,